Avui parlem amb la Federació de l'Autotransport de Tarragona, amb la FEAT, i podem conversar amb el seu director tècnic, amb el Josep Lluís Aymat, que el tenim al telèfon. Josep Lluís, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. 52 anys, que aviat està dit, no? Però bueno, finalment veurem el dia 31 que finalitza això, eh? Sí, finalment sembla que ha arribat, perquè són concessions que havien d'haver caducat l'any 2002 i que en successives pròrrogues doncs els hem hagut de patir molts més anys dels que estaven previstos inicialment, temps en els quals han aprofitat per guanyar moltíssims més diners i tornar a rescabalar o a beneficiar-se d'un període de temps absolutament per sobre del que estava realment justificat arran de la construcció de l'autopista. Com ho valoreu des del sector del transport? Perquè, evidentment, haver de pagar un peatge doncs, és una situació doncs, que provoca doncs, menys competitivitat al sector a l'hora de circular, i són molts quilòmetres, no, d'autopista, i un transport que s'ha de fer sí o sí. És a dir, com ho valoreu des d'aquest punt de vista, l'econòmic? Bé, l'extinció de les concessions i el fet de que no hagin estat prorrogades malgrat els intentos desesperats de les concessionàries, doncs ens sembla un fet positiu. És evident que suposa un sobrecost, suposa una pèrdua de competitivitat, no per al transport en si, sinó per tota l'economia catalana. És a dir, tot aquest territori ha estat sotmès a un paraimpost durant molts anys que ha perjudicat la competitivitat, perquè si bé en un primer moment les autopistes van ser un factor positiu, el fet que després se fes tota una xarxa d'autovies sense peatge a la resta de l'Estat va posar el focus sobre el fet diferencial que suposava els territoris que sí que tenien una xarxa basada en autopistes sotmeses a un peatge explícit, la qual cosa veritablement doncs, va passar de ser un factor positiu en quant a la competitivitat del territori a un factor negatiu. Deia, veurem què ha passat a partir del dia 31. De fet, aquest serà el darrer cap de setmana en peatge en aquests trams que hem comentat, també en altres trams, perquè no és només l'AP7, també hi ha altres vies, no sé si també són vies recurrents que utilitzeu els transportistes, però no només és l'AP7, com deia, sinó també hi ha altres zones de Catalunya on deixarà de tenir efecte el pagament per poder circular. És a dir que... Sí. I fins i tot a l'Aragó, perquè l'autopista que ve de Saragossa fins al Vendrell i que continua cap a fronteres, és a dir, és tota una unificació. De fet, Abertis va fer una unificació de concessions als anys 80 entre la concessió que venia, l'autopista que venia de Saragossa fins aquí, amb la que anava per la costa, el que era el corredor de l'AP7, AP2. Llavors, des d'aquest punt de vista, al unificar les concessions, doncs van aconseguir que després, a l'any 91, la pròrroga de la concessió que van obtindre de 15 anys per fer-se càrrec de la construcció d'una autovia que havia de ser autovia i després ho van convertir en autopista, que era la del Maresme, doncs llavors van poder beneficiar-se, diguem, d'aquesta empresa per tot el recorregut, és a dir, per tota aquesta xarxa de concessions que inicialment, quan es va construir l'autopista, eren diferents, però que després es van unificar. En aquest últim any hem vist també com us han desviat cap a l'autopista sí o sí, per al tram de Nacional 340 a l'Ebre, sobretot. Per tant, heu hagut de canviar ruta, per tal deien que per fer disminuir els accidents de trànsit a la Nacional 340, l'antiga 340. Sí. Això ha sigut aquest últim any, És a dir, que també podem parlar de tot plegat, Sí, des de les restriccions que es van fer amb motiu suposadament de seguretat i que ens obligaven a passar per l'autopista, i que malgrat que van reivindicar que aquesta era una actuació que pretenia un bé públic i aquesta, diguem-ne, búsqueda de la seguretat havia de ser doncs, objecte de pagament per part de l'administració, no es va fer així, es va fer un conveni amb reducció de peatges, etc. I tot això, clar, ha vingut engreixant, diguem-ne, aquesta bossa, diguem-ne, reivindicativa d'Abertis, a la que feies referència a la teva introducció, de que demanen una quantitat astronòmica de diners a l'Estat per diferents convenis, diferents acords, i sobretot per les obres que es van executar en el tercer carril de l'autopista, el que va de Frontera fins a Tarragona. Hem de saber que en el 2006, quan es va firmar aquest conveni entre Abertis i l'Estat, per la qual Abertis es feia càrrec del cost d'aquesta obra sense fer un increment del període concessional o del recàrrec tarifari, es van pactar una sèrie de compensacions en relació amb el volum de trànsit, però, fixeu-vos, el cost de l'obra estava fixada en el conveni en 490 milions d'euros.
I poc després, arran de la fórmula polinòmica que es va establir sobre que s'havia de recuperar a través del trànsit, ells van dir que se'ls devia més de 1.200 milions d'euros pocs anys després de fer aquesta obra de 490. És a dir, que ells sempre, evidentment, han fet els números de la seva manera. 1.291, per ser exactes, el que està pactat. Doncs el conveni, això és el que reclamen ells, però el conveni que es va fer establia que el cost, incloses les expropiacions de la construcció del tercer carril de frontera fins a Tarragona, era de 490 milions d'euros. És a dir, aquí es va triplicar el cost que presumptament li té que retornar l'Estat a la concessionària, tenint en compte, diguem-ne, que ells fan una fórmula de que s'havien de recuperar els 490 a través del trànsit. O bé, doncs, si el trànsit no ha estat suficient, si hi ha una part que no s'ha pogut compensar, doncs seria lògic. Però, evidentment, el que no pot ser és que es pretengui compensar una obra que ha costat 490 milions amb una xifra que és quasi 3 vegades superior. Fixeu-vos que la trampa de la fórmula polinòmica que es va fer és impressionant. Què passarà amb la vinyeta? Bueno, aquesta és una altra. Ara resulta que tenim un nou discurs. Clar, com ja no es poden establir aquests tipus de peatges, aquest tipus de carreteres, perquè suposa un agravi comparatiu amb tota la resta de territoris que no estan sotmesos a aquest tipus de peatges, doncs ara s'han inventat aquesta mantra que es diu per tot arreu, de que el que es usa ha de pagar, el que contamina ha de pagar, el que es beneficia de la xarxa ha de pagar. I resulta que ens diuen que el transport no està pagant a la xarxa aquesta que està utilitzant. I això és mentida. Però és mentida de cap a rabo. El tema de la financiació de les infraestructures al seu dia es va fer a través de l'impost especial d'hidrocarburs, que establia precisament un recàrrec sobre el preu i una taxa fiscal que estava destinada a la construcció i al manteniment de la xarxa pública de carreteres. Aquest impost s'estaven recaptant abans de la pandèmia, evidentment després hi ha hagut una baixa perquè ha baixat molt la mobilitat, però s'estaven recaptant 13.000 milions d'euros a l'any per aquest impost. I la meva pregunta és en què s'estan gastant aquests 13.000 milions d'euros? Perquè diuen ara que nosaltres no estem pagant allò que estem utilitzant. Per tant, el discurs és trampós, absolutament. I després també hi ha una demagògia espectacular amb el tema, com per exemple el director general de Tràfic, el senyor Navarro, que un bon dia surt a la premsa i diu que per què té que pagar els seus impostos a les carreteres una persona gran que no té cotxe. La persona gran que no té cotxe se beneficia de la carretera com tothom, perquè ser una xarxa de carreteres no podria arribar res ni als supermercats, ni a les botigues, i les ciutats quedarien, i l'economia quedaria paralitzada en un tres i no res, perquè pràcticament tot s'ha de bellugar, si més no a les últimes milles, per carretera, perquè és l'única manera capilar en què els productes arriben a tot arreu. I des d'aquest punt de vista, tothom, tota la societat es beneficia de la carretera. I per tant, si hi ha algú que té que pagar-se amb impostos de tothom, són les carreteres, igual que la sanitat. La sanitat, a veure si entrarem en el discurs de que la persona que és sana, per què té que pagar impostos destinats a la sanitat si està sa? Vull dir, no es poden fer trampes al solitari, i en aquest sentit l'administració i tots els seus aliats, que són totes les grans constructores i concessionàries que s'agrupen a través de la patronal Ceopan, estan fent un trist espectacle. Ja per anar acabant, Josep Lluís, dimarts vinent 31, quan finalitzi tot plegat, no sé si fareu alguna acció, teniu previst alguna acció com a federació o alguna reacció, no sé. Bueno, en principi no hi ha res previst, però sabem que hi ha algunes actuacions, diguem-ne, de diverses plataformes ciutadanes que volen, d'una banda, celebrar la fi de les concessions i dels peatges, i també manifestar la seva oposició rotunda a que se tornin a introduir nous preus, nous taxes fiscals en relació amb l'ús de les carreteres. Jo, en aquest sentit, els tinc que donar tot el meu recolzament perquè, veritablement, el que pretenen és fer una expropiació a allò que és nostre. És a dir, la xarxa de carreteres és nostra. Amb aquesta recuperació d'aquestes concessions, pràcticament tota la xarxa d'interès general de tota Espanya passa a ser propietat una vegada més de la societat espanyola en aquest sentit. I nosaltres entenem que tots aquests intents barroers de no posar els números damunt de la taula, sinó que establir des d'un bon principi un paradigma que és fals de que els usuaris de la carretera no estem pagant aquesta carretera, quan tots, quan repostem, estem pagant una barbaritat en impostos a través de l'impost especial d'hidrocarburs, suposa un engany i una burla a tots, no només als sectors professionals com el transport, sinó tots els usuaris
de la carretera, tots els conductors que estan repulsant i que estan pagant impostos i que en tot cas haurien de donar explicacions a l'Estat de què estan pagant o en què estan utilitzant els impostos que ja els estem pagant. Anirem parlant, seguim en contacte. Josep Isaimat, gràcies com sempre per atendre'ns, que vagi molt bé. Aquest darrer cap de setmana serà el darrer en peatge, per tant també suposem que, i operació sortida, tornada d'agost, amb el qual també suposo que us afecta com a transportistes perquè a vegades hi ha limitacions també de circulació. És evident que aquests peatges en vies tècniques, perquè en altres indrets fins i tot que hi ha també autopistes, aquestes autopistes són un sistema alternatiu en què l'usuari busca un plus de seguretat o de rapidesa en els seus desplaçaments, però aquí a Catalunya la xarxa d'autopistes que està a punt ja de recuperar-se és absolutament fonamental, és a dir, configura a l'eix dorsal del que és la mobilitat a casa nostra, i en aquest sentit no pots obviar l'ús de l'autopista. És a dir, aquí a Catalunya pràcticament tothom, quan ha de fer un desplaçament de mitja o llarga distància, ja no ho pensa, a veure si aniré per aquí o per allà. Tothom va encaminant cap a l'autopista perquè altrament seria difícil que fins i tot poguéssim arribar a destí. Sí. Una forta abraçada, que vagi bé, Josep Lluís, fins aviat. Moltes gràcies pel vostre interès i fins aviat. Gràcies. Seguim més reaccions i ara conversant amb el portaveu del moviment veïnal Prou, AP7 gratuïta ja, amb en Llorenç Navarro, que ja han anunciat que combatran qualsevol iniciativa de pagament per circular per l'autopista, sigui la que sigui, juntament també amb altres entitats i plataformes, i que a més faran una acció la setmana vinent. Llorenç, què tal? Bon dia. Hola, bon dia a totes i a tots. Mira, ara sentíem el Josep Isaimat, que de fet recolza, deien, des dels transportistes també la iniciativa que fareu la setmana que ve, no? Sí, bueno, és un acte reivindicatiu només per una miqueta també per premiar totes les persones que des de moltíssims anys han lluitat per recuperar una via pública. Que fort, eh? Sí. Tindre que lluitar d'aquestes maneres per recuperar una via que és nostra. Una via que ha estat, en Terres de l'Ebre va estar només 157 vegades pagada. Ara, per fi, podem recuperar-la i la tindrem fins la Junquera, des del Vendrell també podrem anar fins a Saragossa i la C32 pel Maresme. Naturalment, això era la gallina dels ous d'or i això era el que nosaltres diem que ho trenca el gran negoci també d'altres vies que són de pagament, que ara esta gratuïtat i aquest alliberament d'esta via tan principal pot afectar a les altres. I ja està afectant, que ja estan fent rebaixes, ja faran ofertes. I nosaltres el que esperem és alliberar-les totes. Molt mal ho sap i faran campanyes, macrocampanyes publicitàries, com van fer el mes d'abril, on se pot calcular entre 5 i 7 milions d'euros la campanya que tots els mitjans, i perdoneu, però és cert, se van abocar. Se van abocar perquè la ciutadania estigui convençuda de que això és momentani, que això el 2024 s'ha de pagar, que ara ja no podem gaudir de que les vies són alliberades. Ara ja t'estan fent veure que el dia de demà no es poden mantindre, que no sé quantos, que contaminen, que fora tots els vehicles, que t'estan portant al seu terreny. T'estan portant a que si ara s'ha de pagar per distància o s'ha de pagar per... No. L'única cosa que qualsevol pot dir és que l'AP7 i totes aquestes altres vies que t'he dit queden alliberades. És el que ha sortit publicat. I és l'únic que és oficial. I, a més, que es mantindrà dels pressupostos de l'Estat, com els 26.000 quilòmetres de carreteres que existeixen a tot l'estat espanyol, que els han pagat nosaltres també. Que nosaltres cada any, de la part nostra, hem contribuït en els altres 26.000 quilòmetres. Que ara no passa res perquè es pague des del reste d'Espanya aquesta via també. A més, hem demostrat, però que des de la Generalitat, des de l'Estat, les bonificacions que portaven els vehicles pesats i alguns turismes per depèn de quin puesto, premiàvem a aquestes empreses en vora 100 milions d'euros. En molt menys tindrem el manteniment. Que aquestes grans empreses també gestionaven les àrees de servei. I aquests diners ara ja no van a les grans empreses. Per dir-te que la mobilitat és bàsica. La llibertat de circulació, que és un dret, lo volen malvendre. Per tant,
ells el que no volen és que la ciutadania estigui convençuda de que pot circular. I podrà circular, que no t'enganyen. I si t'enganyen, l'únic que tenim que fer és fotre-los al jutjat perquè són vies públiques. No es podien renovar més. Ho hem estat lluitant i dient. Nosaltres hem anat als jutjats, hem denunciat. I anirem les vegades que faci que falta. Però que la ciutadania no es deixi portar per aquest convenciment de que s'haurà de pagar, s'ha de pagar. Senyors, si algú vol pagar, que fiqui una casilla com paga la Iglesia, i si vol, i aquell que vol pagar la Iglesia, doncs que pagui. La gent vol pagar la carretera i creu que està mal mantinguda, per això té els seus polítics, perquè agafen i lluiten per fiscalitzar-ho. Però si volen donar donatius, que els donen, que agafen donatius i li donen a Hisenda. Però els que ja paguem i pensem que paguem prou, l'únic que volem és utilitzar-la. Per dir-te, les vies a nosaltres ens serveixen perquè no tenim tot aquí. A qualsevol lloc ens han de desplaçar. No poden tindre equipaments a totes les ciutats o a tots els municipis. En aquests moments la meva mare està anant en una ambulància portar-la perquè a Tortosa no hi ha equipament per a fer algunes certes proves. Doncs bueno, se'n té que agafar i se la té que portar a l'Hospital de Tarragona. I d'aquí un rato tornarà a baixar. O sigui, a Barcelona això és com si muntés d'una planta en un ascensor a una altra. Doncs nosaltres, a les nostres terres, i pràcticament a la majoria, ens hem de moure. I necessitem la mobilitat. Perquè és pública i és un dret. Llorenç... Ja, com el dret que tenim a pagar. Doncs tenim un dret que és a lluitar per el que és nostre. Dimarts... Perquè la idea és privatitzar-ho. I nosaltres diem que no i serà que no. Dimarts que ve, dia 31, fareu aquesta marxa lenta, no?, fins a Salou al vespre. Explica'ns una miqueta com ho dirà. El tema que vulgui vindre. En si la intencionalitat no és ni fer una afectació de trànsit, perquè el tram que fem és un tram que en si agafem el tíquet del troncal i sortirem a 800 metres a Salou. O sigui que serà d'estos diners que estan bonificats, saps? Que ens pensem que no paguem, però paguem. Doncs bueno, farem aquest recorregut, farem un parell de vegades, és simbòlic, però és per a dir-los que continuarem lluitant, que continuarem, hem aconseguit els últims 2 anys quasi 500 quilòmetres de vies alliberades, a Sevilla, a Burgos i des de Salou fins a Alacant. Molta gent se'n fotia i ens deia, enteneu, sí, no ho veureu mai, això no ho veureu mai, que no, per què no? Senyors, ja ho és una realitat. Ara, el que no tens que deixar és de perdre-ho. D'aquí uns dies, 500 quilòmetres més passaran a estar alliberats. L'únic que tenim que fer és fiscalitzar-los, és pressionar-los per no permetre que els nostres polítics continuen treballant per les grans empreses. Perquè aquests panxacontents, que poden ser alguns, que se senten en uns despatxos i estan per a representar-nos a nosaltres, però que fàcil és estar al costat de les grans empreses i ficar-se al seu costat. Tot el públic està sent gestionat ja per empreses privades. Per què els tenim? La ciutadania també diem prou. I nosaltres us invitem a totes i a tots que el dia que passéssiu per una via que ha sigut de pagament, que en els diners que heu pagat féssiu un recordatori, un càlcul aproximat del que heu arribat a pagar innecessàriament, que és brutal. Què vos podríeu haver comprat? Què podríeu tindre de les vostres propietats? Perquè aquests diners han sortit de les nostres butxaques. Ho hem de deixar aquí, Llorenç, que arribem a les notícies de les 11, ho hem de deixar aquí, però vaja, queda clar, dimarts que ve. Digue'ns només l'hora, a quina hora fareu la marxa? Ho farem a les 7 de la tarda i després, a partir d'allí, ens començarem un recorregut per l'AP7, anirem també amb els companys de la C32 i també passarem la nit, arribarem fins a la Junquera, farem un recorregut, però ja normal, circulant normalment, sense fer cap impediment. L'únic que volem és gaudir-ho i per les xarxes socials donar-ho a conèixer. Invitar que faci la gent la seva foto, que la penge, que faci el seu vídeo curt, que el penge. Ho explicarem. I només dir-vos que només recuperem algo que és públic. I ho explicarem. Gràcies. Llorenç, gràcies, una abraçada. És que hem de deixar que anem les notícies de les 11. Gràcies, una abraçada. Que vagi bé dimarts. Mesos.
que l'AP7 és gratuïta i tenim 0 morts Gràcies. a la 340. Gràcies, Llorenç, una abraçada.